Bona nit. Avui han començat les rebaixes d'hivern. A Terrassa, els comerços han obert portes amb descomptes que van entre el 40 i el 60%. Una campanya de promocions que encara s'allargarà fins al proper 6 de març. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Milers de terrassencs omplen els carrers per rebre els Reis d'Orient. Després d'una festa de benvinguda a la plaça de Can Tossell, Melcior Gaspar i Baltasar han recorregut els principals carrers del centre. El 2012 ha estat un any càlid amb una temperatura mitjana a Terrassa de 16,3 graus. També ha destacat la sequera. Cal retrocedir fins al 2001 per trobar un any menys plujós a la ciutat. Aquest divendres, les esglésies de Sant Pere han acollit l'últim concert del cicle Nadal a la Seu. Els terrassencs Jordi Figueres i Jordi Molina han ofert un repertori de peces per a tenora i orgue. El Terrassa comença l'any amb un empat a 0 davant la Pobla de Mafumet en un partit molt gris del conjunt de Miqui Carrillo. Repassarem els esports, a més de parlar de la derrota de l'esfèrica a l'hoquei Lliga Femenina d'Hoquei Patins, entre d'altres temes de l'actualitat esportiva local. Primer dia de rebaixes d'hivern. Avui els comerços han iniciat la campanya amb descomptes força importants. De fet, a Terrassa, durant tot el dia s'han pogut veure els primers clients a la recerca d'oportunitats. Descomptes del 40, del 50 i del 60% són el principal reclam per als consumidors terrassencs que aquest dilluns han pogut aprofitar el primer matí de les rebaixes d'hivern. La campanya de Nadal ja ha comptat amb promocions especials per incentivar la venda a les botigues de la ciutat, però, sens dubte, a l'inici de les rebaixes és la data que moltes persones esperen per trobar a millor preu els productes que necessiten. Normalment m'acostumo a esperar a les rebaixes, quan hi ha alguna cosa que em crida l'atenció, perquè els preus de vegades són prohibitius en temporada. Una mica de tot, més calçat que roba. Però són, en proporció és més cara el que és calçat que no pas la roba. Penso que aquest any entre un 50 i un 40% val la pena aprofitar-ho, perquè són sabates bones i val la pena, que són molt cares. Com sempre, roba i calçat és el que més compra la gent, però també hi ha ciutadans que aprofiten per voltar la recerca d'oportunitats en altres sectors. D'altres, però, compren el producte que volen en temporada perquè en rebaixes no tenen massa esperances de trobar el que més els agrada. Normalment no, vull dir, no, perquè no trobo el que jo vull amb les rebaixes. O sigui, que si no ho compro en temporada, a les rebaixes no ho trobo. I llavors, pues, no sé, no acostumo a anar massa a les rebaixes. Bueno, no gaire, perquè ja quan necessito una cosa me la compro, vull dir, no espero les rebaixes. Les dades de la Federació d'Usuaris i Consumidors Independents posen de manifest que cada ciutadà es gastarà una mitjana de 80 euros a les rebaixes, un 11% menys que les de l'any passat. Més coses. Milers de persones van seguir en directe la cavalcada de Reis d'aquest any. El bon temps i també el fet que fos en dissabte va animar la gent a sortir al carrer. Un cop més, petits i grans van gaudir de valent amb la desfilada. Que la cavalcada de Reis coincidís en dissabte i el bon temps ha fet que hagi estat una de les més multitudinàries que es recorden els últims anys. Pares i mares, nens i nenes han omplert els carrers per on han desfilat les carrosses per donar la benvinguda a ses majestats i també per replegar un bon grapat de caramels. Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat ben d'hora, a les 4 de la tarda. Ho han fet al barri de Can Tossell, on el Patxa Xiu-Xiu els ha organitzat una festa de benvinguda. Miqui Jiménez s'ha encarregat d'animar la festa, on petits i grans han pogut gaudir de diversos tallers, una xocolatada i l'actuació dels Bastoners de Terrassa. Cap a 6:45 de la tarda ha començat la cavalcada, que aquest any ha comptat amb la participació d'unes 650 persones. 12 carrosses, 30 cavalls, 30 jeeps i 8 grups musicals han omplert de color, música i festa el recorregut de la comitiva. Ses majestats i els patges que els acompanyaven han llançat 12.000 quilos de caramels que petits i grans s'han afanyat a recollir. La cavalcada, com és habitual, ha arrencat a la plaça del Doctor Cadavall i ha recorregut la Rambla, el passeig 22 de juliol, els carrers del Nord i Sant Antoni i la Font Vella per arribar finalment al Raval de Montserrat. Allà els Reis han estat rebuts per l'alcalde Jordi Ballart. En nom de tots els terrassencs i les terrassenques, donar-vos les gràcies per la vinguda aquest any a la ciutat. Els nens i nenes de Terrassa han fet bondat, s'han portat bé, per tant, repartiu molts regals, però sobretot repartiu moltes il·lusions, molts somnis i molta esperança en el futur. Gràcies i bona nit de Reis a tots.
Per part dels Reis, Baltasar ha estat l'encarregat de transmetre un missatge a tots els terrassencs i terrassenques. Durant el discurs, ha tingut un record per a aquelles famílies que ho estan passant malament. És molt important que entre tots seguim fent de Terrassa una ciutat plena de bones persones i a gaudir d'una nit com la d'avui. Cal mantenir-nos molt units amb totes les famílies que no poden gaudir d'aquesta màgia. Com cada any, la cavalcada ha estat organitzada per la gent del social. A Terrassa, tots els infants s'han pogut gaudir d'una nit màgica. I en part, gràcies a la feina de la Creu Roja, a la nostra ciutat. I és que un any més l'entitat ha treballat perquè tots els nens de Terrassa tinguin el seu regal de Reis. Creu Roja ha tancat amb èxit la campanya de recollida de joguines per Reis. En total, 3.464 joguines noves han pogut ser distribuïdes entre 662 famílies. Això suposa que 1.342 infants de la ciutat, concretament 726 nenes i 675 nens, han pogut gaudir de la nit màgica de Reis, gràcies a la solidaritat i la col·laboració ciutadana. Respecte a l'any passat, representa un augment del 4,4% en el nombre d'infants atesos i un total de 40 famílies més. Es confirma la tendència a l'alça que Creu Roja va percebre a partir del 2008. Cal tenir en compte, a més, que la campanya d'enguany ha estat la que ha hagut d'atendre un major nombre d'infants des que es va fer per primer cop, l'any 1978. També ha estat la que més joguines ha recollit. Des de Creu Roja agraeixen la solidaritat ciutadana i la col·laboració de més de 40 voluntaris. La campanya de Creu Roja es va tancar amb una nit de Reis solidària a l'Òpera Garden. S'hi van recaptar 2.850 euros, que es destinaran als projectes que l'entitat segueix desenvolupant durant tot l'any per millorar la qualitat de vida d'infants en situació de pobresa i exclusió social. Canviem de tema. Altes temperatures i molt poca pluja. Aquest podria ser el resum meteorològic del 2012. A Terrassa ha estat un any especialment sec i amb unes precipitacions que han quedat per sota de la mitjana. 16,3 graus és la temperatura mitjana del 2012 a Terrassa, segons les dades recollides per l'estació situada a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa de la xarxa del Servei Meteorològic de Catalunya. Un valor similar a la mitjana anual del país. Una mica més fresca és la mitjana registrada a l'estació del barri de Sant Pere i publicada al portal InfoTerrassa, 14,9 graus. Segons aquesta mateixa pàgina web, el passat mes d'agost va ser el més calorós dels darrers exercicis, amb 36,4 graus de mitjana. Però al febrer es van arribar a temperatures sota zero i el càlcul final decreix. Com a curiositat i segons el Servei Meteorològic, el dia més calorós va ser el 20 d'agost, 37,4 graus, i el 3 de febrer el més fred, amb menys 3,8 graus. Les dades generals expliquen que el 2012 ha estat menys calorós que el 2011, que va ser un dels més càlids a tot Catalunya, juntament amb el 2009, 2006 i 2003. Però la característica més destacable és la sequera. S'han registrat 487,5 litres per metre quadrat. Cal retrocedir fins al 2001 per trobar un any més sec que el 2012 a Terrassa. Aquests valors contrasten fortament amb la precipitació del 2011, que va ser de 850 litres per metre quadrat. Segons el Servei Meteorològic, l'any ha estat sec a pràcticament tot el país, especialment en alguns punts del Pla de Lleida i a l'extrem occidental de la Ribera d'Ebre, on s'han acumulat menys de 300 litres per metre quadrat. Al Bages, l'Alt Camp i al Vallès Occidental, les precipitacions també han estat molt escasses, inferiors als 400 litres per metre quadrat. D'altra banda, demà es celebra el ple municipal a l'Ajuntament de Sabadell. Una sessió que es preveu agitada. I és que l'oposició ha anunciat que presentarà una moció conjunta per reprovar l'alcalde, Manel Bustos. Una iniciativa impulsada per Convergència i Unió, el Partit Popular, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i l'Entesa per Sabadell. Una condemna que també s'adreça a l'alcalde accidental, Juan Carlos Sánchez, i als tres regidors imputats en el conegut com a cas Mercuri. A tots se'ls demana que presentin la dimissió,
El text conjunt ha estat aprovat pels 14 regidors de l'oposició i el document denuncia l'incompliment per part del govern municipal, diuen, de l'acord del ple del mes de desembre, un acord que instava l'alcalde a destituir temporalment els càrrecs imputats en la trama. A més, li retreuen a Manuel Bustos una falta de consideració pel consistori i una lamentable actuació. I ara, com cada dilluns, és temps per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. I, com és habitual, ho fem amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb futbol, amb hoquei patins, amb hoquei herba, tenim una miqueta de tot. Secció poliesportiva. Del poc que ens ha ofert el cap de setmana esportiva en parlar, sí que tenim alguna cosa. I amb un Terrassa que no ha arrencat l'any de la millor forma possible. La veritat és que no ha aprovat aquest inici del 2013 al Terrassa, que ens va... Venia de golejar el Cornellà el 2012, esperava una altra golejada, almenys una victòria, i no ha pogut ser així. La veritat és que el partit davant de la Pobla de Mafumet, que va acabar empatat a 0, va ser molt ensupit, sobretot a la primera part. A la segona, Jordi Vinuesa, Xavi Molís i Carles Montoro van poder donar el triomf al seu equip, però també els visitants van ser mereixedors dels 3 punts per la quantitat d'ocasions generades. El Terrassa no ha sabut iniciar el 2013 amb victòria i aquest dissabte no ha passat de l'empat a 0 a casa contra la Pobla de Mafumet. Un resultat que no ha deixat content a cap dels dos equips, sobretot els de Miqui Carrillo, que han perdut una bona ocasió per escalar llocs a la classificació. Partit molt ensupit el que han ofert Terrassa i Pobla en la primera meitat. Els tarragonins no han inquietat Miguel Ángel, mentre que el bagatge ofensiu local ha passat per un xut molt desviat de Mario a la sortida d'un córner, i un altre de Céspedes, que Baró ha atrapat sense dificultats. En el segon temps, els dos equips han ofert una millor imatge, ja que el partit ha tingut més ritme. Als 3 minuts, Jordi Vinuesa ha disposat d'una immillorable oportunitat per inaugurar el marcador, però ha rematat molt desviat la gran assistència de Joan Roig. Tot i aquesta ocasió, ha estat la Pobla qui més perill ha portat en atac. Un error de la defensa del Terrassa ha estat a punt d'aprofitar-lo Caco, que ha rematat per sobre del travesser. Oribe, amb semiarrada, també ha estat a punt de sorprendre Miguel Ángel. Una gran jugada de Caco, que ha marxat de més d'un rival, tampoc l'ha sabut transformar en gol l'exterracista Xavi Boniquet. Les dues últimes ocasions ja han arribat en temps afegit. Juli ha vist com la defensa local treia el seu xut, i quan ja es complia el temps, un ràpid contracop no l'han sabut finalitzar en gol ni Xavi Molís ni Carlos Montoro en el refús posterior. Home, hem tingut les jugades més clares, però sí, la segona part, a partir de la versió de Vinuesa, que ha sigut molt clara, el partit s'ha trencat i ells també han tingut una arribada important. Bueno, lògicament, si hagués entrat la Vinuesa, el partit canvia, pues, si fiques per davant, penso que ha sigut molt, molt diferent, no ha hagut la sort de ficar-les. El Terrassa visitarà diumenge el Figueres per tancar la primera volta de la competició. Més coses en un cap de setmana amb poques competicions. L'hoquei Lliga Femenina no ha descansat. L'Esfèric, però, no ha pogut donar la benvinguda al 2013 amb una victòria després de perdre a casa davant el Manlleu. L'Esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria i ha perdut per 2-5 amb el Manlleu en partit corresponent a la desena jornada de l'hoquei Lliga Femenina. La falta de punteria ha acabat passant factura a l'equip dirigit per Guillem Pérez. Tot i que Anna Font de Glòria ha avançat les agarenques, dues dianes de Nara López han capgirat el marcador al descans. La sentència de les visitants ha arribat a l'inici del segon temps. Yolanda Font ha fet pujar l'1 a 3 als 5 minuts i tot i que Laura Manzanares ha retallat distàncies per l'Esfèric, una falta directa transformada per Laura Vall ha situat el 2 a 4. Sílvia Ferrer ha pogut posar una mica més d'emoció al partit, però no ha sabut superar Esther Tossar en una falta directa. De fet, totes dues porteres han fet una gran actuació. Noelia de la Peña, amb les seves aturades, ha evitat una derrota més gran. El cinquè del Manlleu ja ha arribat a les acaballes del partit quan l'Esfèric estava bolcat a l'atac. La seva autora ha estat Laura Vall. El conjunt terrassenc és desè amb 11 punts. Dissabte visitarà el líder, el Voltregà, que encara no coneix la derrota a la Lliga. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat d'herba, perquè la selecció europea s'ha adjudicat la 65a edició del torneig internacional de reis organitzat pel polo. El títol no s'ha decidit fins al darrer partit, disputat ahir diumenge a Barcelona. L'equip europeu va acabar empatant a 4 amb els anfitrions, produint-se un triple empat al final de la classificació entre els europeus, el polo i el Pedralbes.
Al final, la major diferència de gols ha donat la victòria al combinat d'Europa amb jugadors terrassencs com marsellers a les seves files. El títol femení ha estat pel Metrostroi rus, mentre que en categoria juvenil els triomfs han correspost al Polo en categoria masculina i al MOP holandès en la femenina. Per cert, que la selecció catalana sub-16, amb la majoria de jugadores terrassenques, ha acabat tercera en aquesta modalitat de juvenil femenina. L'esquash també ha estat protagonista aquest cap de setmana. El Club Terrassenc de l'Esquash Marconi va organitzar dissabte un torneig amb la participació de l'Eton College d'Anglaterra. L'escola Esquash Marconi ha organitzat aquest dissabte un torneig que ha enfrontat jugadors de l'Eton College d'Anglaterra amb jugadors del propi centre. Amb 10 participants per cada equip, tots d'entre 11 i 21 anys, els partits s'han anat succeint al llarg del matí del dissabte. És la primera vegada i la intenció de mantenir-ho i bueno, és una manera de promocionar aquest esport que és tan intens i tan dinàmic, perquè la gent s'enganxi i s'animi. El Club Marconi fa 28 anys que està fundat, jo porto en el càrrec ara un any i bueno, estic fent moltes coses, he creat l'escola de nanos, animo els tots els nanos de Terrassa a que vinguin, facin una classe, ho provin, vale? I bueno, som els actuals campions de la Lliga Catalana de Surràquet. I bueno, estem en un equip de segona i fem moltes coses. Aquesta ha estat la primera edició d'un torneig d'aquestes característiques al Club Esquash Marconi, però hi ha prevista pel març una visita de 8 noies de Sud-àfrica per participar en un altre torneig d'esquash entre clubs. Ja per acabar, un apunt d'hoquei herba que acabem de conèixer perquè Sergi Enrique no participarà a la Lliga Professional de l'Índia que ha de començar la setmana vinent. El jugador terrassenc argumenta que no hi havia prou garanties en el seu equip, el Mumbai Magicians, que l'havia escollit en el draft. Sí que viatgen, si no hi ha canvis, Òscar, David Alegre, jugador del Polo, i Quico Cortés, el porter del Blumenthal, com a dos representants terrassencs que sí que seran en aquesta Lliga Professional de l'Índia, que dic, en 4 o 5 setmanes jugant tota una competició. Vull dir que és... Aprofiten el peron aquí per... La modalitat de sala que ara començarà a partir de la setmana que ve, doncs allà... Viure noves experiències, sí, en aquest cas, sí. A l'Índia. I fer uns clarons, les coses està, com siguin, està també. Força bé, està força bé. La pregunta és obligada, s'han portat bé els Reis o no, Joan? Molt, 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 ja ho saps. Sí? Mitjons, ja samarretes i aquestes coses que t'acostumarà a portar. Sí, sí, tant, i tant, i tant. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies, bona nit, bona setmana i fins divendres. Molt bé. Que vagi Vinga, bé. Adéu. Adéu. Últim concert del cicle Nadal a la Seu. Divendres, l'Església de Sant Pere va acollir la darrera actuació. El certamen ha permès gaudir de la música en un marc com el conjunt monumental de la Seu d'Ègara. Aquest divendres, les esglésies de Sant Pere han acollit l'últim concert del cicle Nadal a la Seu. Aquest cop els ha tocat els terrassencs Jordi Figueres i Jordi Molina, que han ofert un repertori de peces per a tenora i orgue. Amb obres de Pau Casals, Johann Sebastian Bach i algunes melodies del Llibre Vermell de Montserrat, els dos terrassencs han tancat aquest cicle de concerts que ha durat 3 setmanes i que ha portat a les esglésies artistes com Cris Joanico, Sara Flores o Maria del Mar Bonet. Lectures de textos nadalencs, cant coral, música clàssica, gospel i també música medieval, moderna, flamenca o catalana són algunes de les propostes que el cicle Nadal a la Seu ha ofert al llarg d'aquestes festes a les esglésies de Sant Pere. Organitzat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament, aquest nou cicle de concerts pretén apropar a la ciutadania el conjunt arquitectònic de les esglésies de Sant Pere. Doncs som ja a punt d'arribar al final. I avui ho farem amb la Cavalcada de Reis. I és que un any més, els majestats han repartit il·lusió per tota la ciutat. I una bona mostra d'això són aquestes imatges. Ara caldrà esperar un any més a tornar a rebre la visita dels Reis de l'Orient. Ho deixem aquí. Recordem que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal de Terrassa. Bona nit i que descansi.